Ella és la Mariona Foz, des de Ripoll, i acaba de tornar de l'Argentina on ha disputat el seu segon mundial de patinatge artístic. La patinadora ha aconseguit la setena posició amb el grup de show gran del club de patinatge artístic Tona, el World Skate Games, on han participat els millors clubs del món en aquesta disciplina. L'equip no es va marcar un objectiu concret de cara a la classificació, però sí que tenia la finalitat de millorar respecte al curs passat i van arribar a obtenir un 8,9 de puntuació. El nostre principal objectiu era anar allà i clavar el ball i que es veiés reflectida tota la feina que havíem fet als entrenos, i va ser així. Vam acabar molt satisfetes del nostre ball i bueno, no portàvem cap objectiu com a tal de classificació, perquè al cap i a la fi és un mundial, hi ha els millors equips del món i una setena posició, doncs estem encantades i molt orgulloses. L'equip usonenc va representar el show d'aquest any, que porta el nom de Type Right, i amb la seva història d'engranatges van encaixar entre les millors del món. El nostre ball es deia Type Right i bueno, representem com les màquines d'escriure els seus engranatges. La història més o menys tracta de doncs aquest procés de creació d'una història, al principi doncs, que costa encaixar les peces d'aquest engranatge, i al final que acabem traient una màquina d'escriure de que la història ha sortit i tot acaba bastant bé. És la segona vegada que la Mariona participa a un mundial. L'any passat es va estrenar per primera vegada al Paraguai. La ripollesa va començar a patinar quan tenia 4 anys i es va formar el Club Patí Ripoll per més endavant fer un salt al Tona i millorar el seu rendiment dins d'aquesta disciplina. Enguany també ha aconseguit el bronze al Campionat d'Espanya.